La nostra casa rural, el Molí del Casó, és un projecte que està ubicat a Bagà. Abans havia estat un molí que va tot al voltant de sostenibilitat i sobre cuina i herbes aromàtiques. Llavors la nostra casa, tots els hostes que venen poden gaudir d'una biblioteca que tenim amb 1.000 llibres de cuina, i les herbes a primavera i a l'estiu, perquè ara està tot congelat, tenim de 60 a 100 herbes aromàtiques que estan totes catalogades i els clients poden veure i diferenciar, per exemple, tots els tipus de diferents mentes i veure realment plantes que és una mica difícil de trobar-les totes juntes, tant medicinals com culinàries. N'hi ha més de culinàries, però també en tenim de medicinals. Llavors, els hostes poden gaudir de sortir a l'hort, tallar les herbes i fer-se la infusió amb les herbes que ells volen. Llavors també fem tallers de cuina i també fem tallers pels hostes, o sigui, hi ha un pack que és de cap de setmana que els hostes poden fer-se el dinar, diguéssim, del dissabte al dematí. Anem a l'hort, recollim totes les llegums, les herbes aromàtiques, a la juliol i agost ja tenim flors perquè cuinem amb moltes flors i amb tots aquests ingredients elaborem els plats més o menys de temporada perquè cuinem per temporada.